Aquest cap de setmana hem anat a Mallorca perquè s'hi ha celebrat una trobada de creadors de contingut anomenada La Ferrada. Tenim per aquí el cartellet, que és bàsicament, com us he dit al principi, doncs això, una trobada de creadors de contingut impulsada per l'Obra Cultural Balear, que va néixer com amb l'objectiu de ser com un punt de connexió, que tots puguem fer una miqueta de networking, i la veritat és que va estar molt guai, va venir molta gent, i el més xulo de tot és que hi podia venir qualsevol persona perquè l'entrada era gratuïta. Ah, que maco, molt ben fet això. Sí que superbé. Vam agafar l'avió aquí, si ens esteu veient per Spotify veureu el vídeo, a les 7 del matí, em sembla. Que bé et queda un aeroport, que bé et queda un aeroport, Bet. Que sí, vam arribar a La Ferrada i aquí en teniu. Teníem molts nervis abans d'entrar. Aquí tu, irònic. A veure, s'ha d'entendre les circumstàncies. Em vaig llevar a les 5 i mitja per anar fins a Mallorca. Sí que és cert que vam fer un bon esmorzar, però això eren... vam anar amb el Marc Andreu. Amb el Marc Andreu, el director i jefe d'aquest programa. No li agrada que ho mencionem molt, això. Per això exactament però... ho he dit. Però sí, vam anar amb el Marc Andreu i vam entrar sobre les 12 i bàsicament al principi ens van posar 5 conferències, que no en són poques, sobre persones expertes en temes de màrqueting, publicitat, xarxes socials, i la veritat és que em va sorprendre perquè jo, com a creadora de contingut, sincerament, ara dic la veritat, anava pensant, no aprendré res, perquè tot ja ho sé. O sigui, tot el que em pugui explicar aquesta gent, jo ja ho sé. Però no, la veritat és que vaig aprendre moltes coses, perquè, per exemple, hi havia un home que es diu Carles Hortet, que és cofundador de Zupa, o Zopa, no sé com ho pronunciava, Zopa, que és una agència de publicitat. Sí, i bastant. Que hem treballat junts, a més. Bastant coneguda, clar que sí. És molt coneguda, és d'aquí, i em va sorprendre moltíssim perquè ens van explicar... què busquen les empreses a l'hora de treballar amb influencers? Que és com l'altra banda, saps? Clar, vas treure paper i boli, evidentment. Bueno, clarament, vaig estar fent fotos. Va dir, quan diries que cobra la mitjana d'influencers d'Espanya per una col·laboració? Fotem-li un TikTok. La Quina mitjana, és la mitjana? Digue'm uns seguidors que tingui aquest... no, no ho sé, la mitjana, 1.000 euros. 900 euros. Onda? Ens van dir que 900 euros era la mitjana. També ens van dir que quan una empresa ens demana fi, és a dir, quan ens diuen què demanes per un TikTok a canvi de publicitat, ells resten el 30% del que has demanat, o sigui, sempre et pagaran un 30% menys del que tu has demanat. És una dada molt interessant, perquè aleshores li sumaré el 30, no? Clar, clar, evidentment. Interessantíssim. I ens va parlar una miqueta com de lo efímer que és el mercat de TikTok, realment em vaig cagar de por, de que en qualsevol moment se'ns pot acabar, de que busquem un pla de vida, bueno... Ostres. Em va espantar en un moment, sí. Entenc, doncs, que la xerrada anava sobretot per creadors i creadores de contingut. O per gent que s'hi vol dedicar o que li interessa molt el tema. Des de qualsevol punt de vista, perquè potser hi ha gent que vol crear una agència, diguem. Exacte, perquè, per exemple, també hi havia una noia que es deia Meritxell, que era social CEO, i ens va explicar aquest concepte, que bàsicament... Bueno, això, això són apunts que vaig prendre jo, eh? Social CEO, mare. El social CEO es basa en 3 conceptes bàsics. Això és una miqueta de teoria. Què vols destacar? Per què ho vols destacar i on ho vols destacar? Això em sembla interessant perquè no només és si vols ser influencer. O sigui, això no només serveix si vols ser influencer, serveix en qualsevol projecte que tinguis. I tant. I mira, i resol una cosa que hem parlat aquí moltes vegades, que és els influencers que no diuen res. Sí. Aquí els hi falla una pota d'aquestes 3. 100%. I tu, si respons a aquestes 3 preguntes, almenys fas alguna funció. Molt ben dit, sí. Després d'aquestes 5 conferències vam fer una miqueta de break i de networking i ens vam fer lo típic, una mica de dinar. Hi havia tothom allà, o sigui, hi havia Maria Vallespí i Camil, els meus preferits, croqueta de xocolata, Laura, una tia divertidíssima, Manel. No? T'haguessis pixat de riure amb coses que ens explicava de sobte en Marc Andreu i jo, dient-li, bueno, potser aquesta intimitat no ens l'havies d'explicar. Hi havia també les Camputades, hi havia Cabra Fotuda, i també creadors de València i de Balears, que igual aquí no són tan coneguts, com ara Toni Urrach, Anna Umatell, Marta Molina, etc. I també hi havia els creadors que feien la següent ponència, perquè no només eren ponències amb conferències amb experts, sinó que a més es fan taules rodones. Val. I hi havia una taula rodona de creadors de contingut que a mi m'interessa moltíssim. Aquesta taula rodona hi havia la Maria, val, un noi que es diu Paricio, que és de Mallorca, un altre noi de Mallorca que es diu Antoni Guiscafré i l'Albert Lloreta. Per si et preguntes qui és en Paricio, tu el coneixes? No. Doncs és aquest noi. El mallorquí preciós, número 4. Aquí no se diu, más vale pájaro en mano que ciento volando. Aquí se diu, valment, menjar súper en baus i el present... Bueno, era un vídeo... Però no, molt ben posat, perquè ara així el buscaré. Exacte, es diu Paricio Productions i bàsicament fa vídeos d'aquest estil com d'humor.
té 31 anys. Com d'humor. Fa vídeos d'humor i realment és molt graciós. Després tenim l'Antoni, que és de Mallorca, però ell per mi fa una miqueta més de lifestyle, fa vídeos d'aquest estil. Aquestes són les meves tres festes preferides de Mallorca. La primera de totes és Sant Antoni, que se celebra dia 17 de gener a quasi tots els pobles de Mallorca, representat per la figura de Sant Antoni i els dimonis. Un noi molt simpàtic, amb un accent molt maco, realment em vaig enamorar un cop més de l'accent de Mallorca, i la Maria, que tots i totes ja coneixem. Bon dia, dia 2 a Mallorca i per tant un altre Get Ready With Me. Si el look d'ahir girava al voltant de la faldilla, el look d'avui gira al voltant d'aquests pantalons carga de marxa que són fabulosos. Llavors teníem aquests tres creadors de contingut amb un expert, no, en xarxes socials, que és l'Albert Lloreta, que és el fundador de Fera, de la Fera, de l'associació, sí. I van parlar sobre com monetitzar i professionalitzar el contingut. Realment, saps què em va sorprendre més? Què? Que vivim en una realitat paral·lela als catalans, els de Catalunya. Respecte als valencians o als mallorquins? 100%. Absolutament. És una de les coses que t'anava a dir, que molts valencians i mallorquins tenen enveja, ho han dit ells, de com està aquí estructurat el tema i de la quantitat de gent que hi ha vivint de les xarxes fent-ho en català. I no és només perquè allà, tant a València com a Mallorca, el partit que mana és PP i Vox, sinó perquè realment allà no hi ha mercat, o sigui, no tenen com tantes possibilitats com tenim nosaltres. La Maria deia, tu pots col·laborar amb Nike per dir alguna cosa? I deien, no, jo no puc col·laborar amb Nike de cap de les maneres. O sigui, si pensen en algun català, pensaran abans en tu que en mi, que faig vídeos en català, però soc de Mallorca. I 100% va sortir, per exemple, també la Gala Martí, que és filòloga, i explicava això i deia, és molt fort com teniu la realitat com tan dissociada, en plan, no vivim gens la mateixa realitat. Per què creus que de cop algú que és de Nike no agafaria algú que és de Mallorca? Primer, perquè a Mallorca és molt més difícil, penso, triomfar fent vídeos en català, perquè allà ens van dir també que menys del 50% de la població parla català. És fort, i això és molt fort. Llavors, això, vulguis o no, et limita. I segon, perquè no sé què tenim com els catalans de Catalunya que no seguim a gent de Balears. O sigui, jo no seguia a ningú. M'entens? Som més de seguir lo nostre i seguir catalans de Catalunya que no posa gent que parla català però que no és d'aquí. Tampoc segueixo cap valencià. I no sé per què és, però crec que és una mica per això. I a nivell de números, suposo que les empreses prefereixen col·laborar amb una Maria Ballestí que amb un Antoni. Sí que és cert que em va faltar que no van parlar ningú dels diners, o sigui, van parlar de professionalitzar, però alhora ningú va parlar de quan demana, quin és el seu mínim, i va ser una cosa que jo vaig trobar a faltar. Clar, perquè, per exemple, aquests que dius de País Valencià o Balears, explicant que, per exemple, poden viure d'això, almenys, alguns d'ells? Gens, no viuen gens d'això. Per exemple, el Paricio, que és el primer que hem posat, deia que ell, si no fos perquè va crear una empresa de samarretes, ni de conya podria viure d'això. Perquè, a més, s'hi ha trobat molts cops que empreses el contacten i li diuen «Pero nos lo haces en castellano, eh?». Que pesats, no paren de fer això, tio. Llavors va decidir com crear una empresa i fer-ho de les samarretes. I fins i tot el noi que t'he posat, l'Antoni, diu que al moment, bueno, la seva màxima col·laboració, que això em va fer molta pena, va ser una empresa que es diu Lacao, que és com la competència de Colacao, però de les Illes Balears, que li va dir, m'has de fer 10 TikToks, 10 TikToks, a canvi de producte. Deu, i clar, i va a canvi de perquè producte, i ell va acceptar. O sigui, sí, és això, la situació. És això o res. Exacte. Crec i tinc l'esperança que a poc es vagi creant una xarxa allà també, igual que aquí fa un temps tot el que està passant ara era impensable. Sí. Impensable. I no t'estic parlant de fa 20 anys, és fa 6 o 7 anys. Sí, sí. Doncs crec que espero que dintre 6-7 anys tot això també ho puguin dir ells. 100%. I després es va obrir un debat que, a veure tu què en penses, la Gala va dir, penso que teniu com molt la bandera de que sou responsables de la llengua, però realment no sou responsables, no és la vostra obligació mantenir el català i vosaltres doncs no sou referents per ningú. I la Maria va discrepar, però per exemple, hi havia gent que sí que estava a favor. Tu què en penses? Creus que els creadors i creadores de contingut en català som referents d'alguna forma? Claro. Absolutíssimament. És que no entenc el raonament de per què no ho sou. Qui és, doncs? O sigui, ella deia que no fem vídeos per activisme, que l'activisme es porta per dins, però que si fem vídeos és perquè és la nostra llengua i en cap moment, doncs, perquè siguem abanderats del català o estic totalment en contra. Sí. Qui els fa, sí que els fa per activisme. Qui els consumeix, normalment no ho fa per activisme. La majoria de la gent mira la cosa que li agrada i li resulta divertida, sigui en un idioma que entengui, li és igual. Però si tu decideixes fer-ho en el moment que estàs posant temps i tal, a escollir l'idioma és activisme 100%. És que és això, igual no és conscient,
però la simple decisió, encara que no sigui una decisió que has pres, o sigui, encara que no t'ho hagis plantejat... I que tot i així la gent l'aprèn, ja perquè és que són moltes hores allà pensant en el contingut, és activisme. Que vingui a parlar, com es diu aquesta noia? Gala Martí, ha de venir, interessantíssima ella també. Fem un debat. Doncs això va ser bàsicament la ferrada, després vam anar a prendre alguna cosa, bueno, em vaig emborratxar i tot. No, em vaig per mentida. Primer cop em ve de gust emborratxar-me a Mallorca. És mentida. Un cubata, però me van posar això d'alcohol i això de Fanta. Et van posar dos dits, no? Com diuen els pares? No, no sé ni la referència. No sé ni la referència, o sigui, no sé ni què vol dir. Però jo, amb aquell cubata mallorquí, em vaig emborratxar. M'ho vaig passar genial i em va caure superbé tots els mallorquins. Que bé, quin creador de contingut destacaries de tots aquests que us van acompanyar? Croqueta de xocolata. Que és catalana. Portem-la, per què és no la portem? És la Laura, però no la, vaig, o sigui, no la coneixia tan propera. Tant de tu a tu. I bueno, és que no vaig poder parar de riure. Estem parlant d'oversharing. Però un oversharing, només... No, no ho diré, no ho diré. Sí, va, una dada. Una donut, dada. Donut. Ja està, és això. Donut. Amb aquesta paraula, creeu les històries que vosaltres penseu. Vaig a donar-li un parell de voltes. Hollywood, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Eva, TikTok, Instagram i YouTube.